va haver-hi festa grossa a la Ultra Local, a la botiga de discos preferida de molts barcelonins. Aquesta botiga de discos va rebre aquesta escoltadissa, anem de dir així, de les Listening Party, avui en dia, del nou disc d'en Dan Peralbo i el Comboi. Falta el Comboi, perquè no han vingut encara ni en Jimmy ni en Red. En Piti no se l'espera, tampoc. No, això vol dir que la festa d'ahir va anar molt bé. Això vol dir, és el primer el que t'anava a preguntar. Hi havia en Fran Lluís presentant el disc. Sí, sí. En Frank va fer de la cosa seva low profile, en plan, presento el disc, faig una cervesa i me'n vaig cap a casa i vosaltres us quedeu els joves a fer coses? No, es va quedar fins tard, o sigui, en plan... Mira, Francisco! Sempre m'ho diu, em dona consells, el Frank em diu, tu, si no vols semblar el típic gran, una mica creepy, ves-te'n d'hora, no? Perquè ja seria una mica estrany que creixis. Ell m'ho diu i no ho practica. Però se sentia còmode i al final em van fer un parell de cervesa. Sí, un parell. És la gràcia de les escoltadisses, perdó, però jo per escoltar un disc me l'escolto a casa meva, jo si vaig allà és perquè després em lio. Exacte, i va ser molt guai perquè Fran Lluís ens va fer un speech superxulo, i vam fer una mini entrevista, vam vendre vinilos, al final hasta vam tocar unes cançons i tot, va venir molta gent, i va ser molt guai, va ser molt guai. I estic enamorant els vinils que firmo. L'1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6. Oh, que guai! Vaig començar ahir, això. Els estàs enumerant? El primer disc firmat, el segon disc firmat. Qui té el primer disc firmat? Pues és el que em feia més il·lusió, i són uns nois d'aquí Barna, que no coneixia, i se van endur i estaven supercontents. És dir, que guai, joder. Per quin número vas, te'n recordes? Pel 15è. Adéu-s'hi, no? Mira'ls! Home! Bon dia! Albert Red ve com d'acomiadat de solter. Acaba... Camisa oberta, li falta corbat al cap. I en Jimmy ve molt ullera de sol, també. Bona ressaca, hola, nois, com esteu? M'encanta perquè en Red ve com de postboda i en Jimmy ve com de derrament. Sí, o de protagonista de Los Sopranos. Nois, teniu micros per aquí, si voleu. Mira, Dan, dona una miqueta al Red. Us dono aquest micro. I en Jimmy ja té el micro. Ara sí, oficialment, nois, bon dia, com esteu? Bon dia. Bon dia. Heu arribat una mica tard. D'aquí 7 minuts us fotem al carrer. Bueno. Però no passa res. Posem una altra cançó del disc i així continuem amb l'entrevista. Aquesta, aviam qui no toca ara mateix. Ah, no, és que tinc una cosa que m'ha fet molta gràcia. L'altre dia a xarxes vau explicar què passa amb el vostre nom. Oh. I és ben bo, això. S'equivoquen, es veu la gent en anomenar aquesta penya. El nostre nom sempre ha estat un element complicat. Però, tampoc tant, Les persones que treballen a la programació, management, disseny, públic que ens veu per primera vegada sempre s'equivoquen. Dan Peralbo, Dani Peralbo, Don Peralbo, El Combo, El Combon. Totes aquestes són algunes de les fites lingüístiques que hem assolit i n'estem molt contents. Dan Peralbo, Dani Peralbo, m'agrada molt la manera que té la gent de referir-se al vostre grup. Don Peralbo. Don Peralbo. Don Pedrales. Vinga, va, segon formatge, Don Pedrales. És que ens han dit de tot, tio. Costa tant. Agafeu l'Instagram, fills meus. Tu, escolta'm, Don Johnson, tu creus que a partir d'aquest disc, que a més l'heu titulat de manera homònima, ja la gent per fi ho situarà? És el disc per situar definitivament el mapa Dan Peralbo i el Comboi? I per escriure Escriure'l bé, sí. Per escriure'l bé, també. Sí, sí. En plan, és el nostre primer disco i per això té aquesta cançó que està sonant ara, també està en el disco, que és una cançó antiga. Té Quin Panorama. Molt bé. També Té Quin Panorama i és un disco, jo crec, que és el que agafa sentit aquests 3 anys de projecte i és el primer disco homònim, amb el nom complet, i és el que estem molt contents. Continuem dient malament el nom, per això. Com? Que continuaran dient malament el nom, segur. No, jo preguntava això, Albert, vols dir que sí? Jo crec que a partir d'ara... Sempre hi haurà gent que s'equivocarà. Sempre, sempre. I també ens equivocaran dient el disc homònim. Ah, també, clar, és una paraula complicada. Homònim, també és una altra paraula complicada. Ah, val, però ho hem dit Vicky, no? Sí. Escolta, fa una setmana que teníem la Ludwig Van asseguda aquí. Ja sé que sempre dius, Mariona, que parlem de guitarres quan ve aquest personal, però és que us volem tirar. Ells ens van dir, literal, ens volem reivindicar com a grup de referència del pop-rock català. Vosaltres, amb aquesta etiqueta pop-rock català, diguem-ne 2 o 3.0, us hi sentiríeu còmodes? És una altra cosa? Es pot parlar de pop-rock català o en català? Sí, de fet, ja la portada, no sé si l'heu vista, que tinc la samarreta que fica en Catalunya, aquí. Hòstia, la portada, sí. I al cap i a la fi, pues, fem pop-rock en català. És que perquè, feu una cosa que és molt gaire, que no és sabemos tampoco hablar mucho castellano, entonces... No gaire, no. Feu Britpop, però no Brit. Però el Ludwig no fa rock.
No, què fan? Què fan? Fan folk. Fan pop. Folk. No, folk pop. No he sentit gaire l'últim disc, eh? Sí. Sí. Home, sí, hi ha bons rocarassos allà, eh? Sí, no, sí. No diem que no, eh? Vosaltres per això embroteu molt més el vostre so i podria ser això gràcies a la joint venture que heu experimentat amb, darrerament amb els amics de Calavento? Podria ser que el fet d'estar al segell Montgrí, d'haver fet servir les bateries dels mateixos Calavento, la bateria, vull dir l'instrument, eh? Podria ser que el so s'hagi engreixat una miqueta i s'hagi embrutat també, alhora? Jimmy, tu com a bateria? No sé si com a actitud, però sí que com a so sona, com a so, sí, sí, sona bastant més gordo el disco aquest que el que havíem gravat. Calavanteja una miqueta. Doncs celebrem moltíssim que... Explica com vas gravar el disco. No, és que vull anar aquí. L'altre dia em trobo en Dan Peralbo aquí als passejos de la ràdio, que estava amb el seu mànager, Fran Lluís, i em diu el Dan, has de saber que el Jimmy ha gravat aquest disc amb una sola mà. I li dic, hòstia, explica'm-ho. Em diu, no, per l'entrevista, ens ho guardem per l'entrevista. Clar, i que ho expliqui ell. Val, doncs, Jimmy, explica'm. Tu vas gravar aquest disc amb un sol braç. Exacte. Vaig gravar amb una sola mà perquè em van trobar una cosa al canell esquerre. Llavors, hi havíem de gravar el disco aquella setmana, sí o sí. Sí. Llavors, no hi havia manera de canviar les dates i van dir, pues, jo, no us preocupeu, que ja m'he inventat un mètode i ho farem d'una manera que ja tinc pensada. Bueno, aquí els de Calavento ja estaven patint, però arribo allà i em vaig com inventar la meva manera de fer-ho, que era com que gravava les cançons dues vegades. Primer gravava tot, menys la caixa, sí. I després només la caixa. Clar, és que amb l'Albert, l'altre dia em deia l'Albert que ho feies tot alhora, però jo pensava, els cops de clar. Caixa i hi-hat alhora no els podies fer. Clar, aquí el gran hàndicap de tocar amb una mà és que no pots tocar dues coses alhora. Sí, això està. Llavors, clar. Per això ho feia amb dues trampes. A menys que siguis a la bateria de Flepper, que es va inventar uns pedals per fer... Però, tio, en directe sí que ho feia, amb una mà. Sí, bueno, en directe, lo del hi-hat que dius, pots tocar-lo amb el peu. Clar. És la tàctica. Ah, havíeu posat un pedal? No, ja el té, el hi-hat ja té un pedal. Vale, amb el hi-hat, vale. Ostres. I què deia? En Joan és la bateria, Calavento? Sí. Què deia ell, que estava allà com a enginyer? Com responia? S'ho flipava, tot plegat? Sí, o sigui, estàvem flipant una mica, perquè, clar, és molt estrany d'estar a l'estudi i escoltar-ho, al principi, sobretot, perquè si no hi ha la caixa és com que és mig patró. Llavors és com que no s'entén. Estaven tots allà al costat de la peixera, en plan... Bueno, no sabem si ho has fet bé o no, ens esperem que ho acabis tot i després llavors, ho veurem. Llavors, ajunten les pistes i s'adonen que sí, que tot estava ben pensat, exacte. No? Però hi havia moltes possibilitats de que no quadrés. Exacte. No, però si ets un bon bateria com en Jimmy... Ara! És això, perquè és molt flipant. Una cosa, o sigui, aquesta història, els que hagueu gravat alguna vegada un disc, una maqueta, sabreu que és molt difícil de col·locar-ho tot també, i més amb... Era com un enigma, el de fer un redoble i no l'enteníem ningú, i espera, a la següent tu m'ho entendreu, no? Llavors ficava la caixa i... Ah, vale, hòstia! Sí. Va, posem més cançons d'en Dan Peralbo. És un altre dels pals a paller d'aquest disc, en Dan Peralbo i el Comboi. D'una banda, és un disc d'amor, perquè, com a mínim, en Dan, em consta que la resta també, eh? Però sou gent que té amor per això de fer música. Parleu molt d'amor a les vostres cançons, en tot el sentit del concepte. Però en aquest disc hi ha molta farra, també, hi ha molta juerga, i hi ha bastanta ressaca. Sí. Com avui, perquè... com avui. Com pura avui, vida, això. Com avui. Sí, perquè, a la fi, parlem de coses que ens passen, de coses que ens passen a nosaltres com a colla d'amics, i com a nivell personal, i llavors sí que hi ha una cosa que compartim, que és que ens agrada estar junts i ens agrada fer brindis junts. Sí. Llavors, si ens agrada això, és inevitable que les cançons parlin una mica d'això. Uh-huh. Parlem de lo que ens passa, de lo que vivim, i això és el que volem tractar a les lletres. Parlant de viure, tu vius a Torelló una altra vegada? Sí. Has tornat a Torelló. He tornat a Torelló. Podria ser que aquest disc fos resultat de la teva etapa barcelonina i ara que tornes a Torelló l'univers d'en Peralbo relaxi una miqueta a partir d'ara o no? No sé si relaxat, tinc ganes de veure què passarà, però sí que és cert que aquest disco està composat i viscut a Barcelona i jo crec que es nota amb les cançons. Ara hi ha les següents cançons com sortiran des de Torelló, des de la distància, des de la més tranquil·litat, perquè aquí el son és tot hiperfrenètic i caòtic, i hi ha com surt, però també tinc ganes d'aquesta nova etapa. El Jimmy també a Barna, a Torelló, el Ret aquí a Barna,
Barna, però... Tu, Red, per quan cap a Torelló? Jo no penso anar a Torelló. Tu no te'n vas a aquesta estació. Si jo no sé com poden viure allà. Jo els sempre els pregunto, no us avorriu? A veure, espera't un moment. No, si a Torelló com s'han d'avorrir? Si podria no ser el comentari més pixapí de la història d'aquest programa. Que sí, però jo he estat molts anys no vivint a Barcelona, i ara, aquest és el tercer any que visc a Barcelona, sí. I ara penso com ell, eh? Ah, sí, eh? Ara penso, a l'igual torno. Tu t'has passat al cantó Fossa de la Força. Jo sóc de Blanes, però he viscut tant a Blanes com al Penedès. Clar, tu, Red, has viscut aquí tota la vida. Jo sóc una rata de ciutat, clar. Tu ets una rata de ciutat, sí. Però és una molt bona persona, també. Ah, no, i tal, home. A la vegada t'he de dir que és una molt bona persona. Escolta, posem més cançons o no? Va, va, quina. A veure, quina tenim ara? Dani, a veure, fot-li. He begut una mica massa, la que parlàvem. Una altra vegada. I l'he trobat al fons del got, dóna'ns a la clau. Després de tot se'ns ha fet tard. No us ofengui la gesta. No ens ofèn gens que una persona en els seus cabals digui jo aquesta és l'última i me'n vaig cap a casa. No ens ofèn si és veritat. Claro. Sí, perdó, al revés, no ens ofèn si no és veritat. Però si és veritat, si algú se'n va massa d'hora a la festa, potser ens ofendrem una miqueta. Els teus companys de grup et deixen marxar de les farres, tant? Ai, ja, volem estar junts fins al final. I sempre quan marxa algú pues, li dius va, no, l'última cerveseta, l'última, va. No farà mal. Qui és dels tres el que diu va, l'última de veritat. Ahir vaig dir de marxar jo, eh? Ah, molt bé. Que és una cosa inaudita, no? Sí, sí. Passa un cop cada... Home, si ho has dit és perquè és excepcional. Feu bombes de fum. M'encanten les bombes de fum. És que, clar, quan tens amics que són així de pesats que et diuen no, no marxis, l'últim recurs que et queda és la bomba de fum. Has de fer bomba de fum i et sents culpable, eh, mentre la fas. Jo ja no me'n sento culpable. Jo vaig a venir que aquesta cançó em perseguirà, però, perquè la tornada diu fem-ne una més, no marxem tan aviat, Dan, fem-ne una més. I em perseguirà. Ja tota la vida, crec. He perdut la paciència. Qui està borratxo, ja. Vull que quedi per escrit. Dóna'm ja la clau. Come on. L'altre dia seràs tu. No, jo segur que no. Ah, mira, parlant de mi, la Berret i un servidor són potser els més grans d'aquest estudi. No, potser no, segur. Sí, els més grans d'aquest estudi. Tu guanyes, per això. Tu, eh? Tu guanyes. Jo guanyo. Si jo sóc el més gran d'aquest programa, tu ets el més gran d'en Peralbo i el Comboi. En aquests casos, com no? No, el tècnic. El tècnic és més gran. No conto. Vale. Els tècnics no els conto. Què fas, això? És un més de l'equip, un xatal pel Guillo, també. Guillo, Dani, baixa l'infader, l'Albert. Treu-li el programa. No, una cosa anava a dir. Tu ets el que posa seny? No, no. En aquest cas no va correlacionat. Edat, seny? No va correlacionat. Amb en Red no va correlacionat. A veure, parlem. Ahir va ser. Jo crec que el que té més seny és en Pol, el Piti, que n'ha vingut. El Pol és el baixista, eh? Sí. És el que està treballant ara mateix. Sí, els calvos tenim molt seny, sempre. Exacte. Sí, més coses que us vull preguntar, però primer de tot posem una altra cançó del disc de Dan Peralbo i el Comboi. No, aquesta no entra al disc, eh? Aquesta no entra al disc. No, aquí aquesta... Aquesta no entra al disc, sí. Aquesta no sé de l'heu tret, però... Quin gir de guió. Albert, no la vas posar aquesta l'altre dia, que vam fer la cançó de les 10 de Ciutats? No la vaig posar, però és que no és per una patriota. Ciutat, és per un club de futbol, això. Sí, és l'himne del club de futbol Torelló. Sí, és l'himne del club de futbol que va composar fa 10 anys. Com t'has quedat, ara, Dan? T'has quedat tan sorprès com jo? Sí. No, però és molt guai fer l'himne del Torelló, home. Jo he jugat molts anys de futbol i és xulo. De fet, la vas fer amb el teu pare, amb en Tino Peralbo. Amb en Pino Peralbo, sí. Pino Peralbo, sí, que és un dels grans de la música del nostre país de les últimes dècades. El teu pare és un tio important. Sí. No? I d'aquí et ve tot plegat. Veu fer un himne pel club de futbol. Va ser ell o tu l'impulsor en aquell moment? El meu tiet. El teu tiet, o sigui... Perquè era el president aquell entonces i ens va dir, vinga, va, foteu aquí l'himne, que no sardana abans, era molt antiquada, i vam fotre aquí una cançó de rock divertida. Guai. Està molt bé. No, Cari, ja està, Cari. Fem una cosa. Hòstia, Sergi, per favor, acaba de posar dos temes que no estan al disc. Trobo que la tancació ja està feta sola, eh? Ja s'està fent. Ai, per favor. Altra vegada, aquesta. Podem anar, Dani Exposito. Periodisme de qualitat. Podem anar a una que es diu Bang Bang Bang, que m'agrada molt, que és una de les cançons conegudes. Tens força ball, però vaja, els teus dits... És quan tinc el dalt. Mai no t'has estat de res. No entendré.
traspàs lo de final de mes. Però qui paga el lloguer? I aquesta cançó, Bang Bang Bang, és segurament la cançó... no sé si va ser com el primer avançament oficial d'aquest disc. Sí, sí. Però això tampoc és així, perquè hi havia cançons com Angelina Jolie i tal, que ja fa temps que us les sento a cantar. Sí, fa temps. És un compendi dels últims 2 anys, això, finalment? És el que dèieu. Hem ajuntat 2 cançons que ens han funcionat molt en aquests 3 anys i les hem ficat al disco perquè tingui sentit com el primer disco, com a disco global, com a disco que fa que tingui sentit d'emperar el comboi i tot el que hem anat fent fins ara. Que què? Que ens defineix. Que us defineix bé. Molt bé. Molt bé. Escolta, Dan, Red, Piti, Jimmy, bolos. Teniu bolos propers o no? Sí. Mira, aquest dissabte toquem a Palafrugell, amb Amaduixa, que abans has ficat. Sí. Ja veureu, té una castanya al directe. No l'he vist mai, tinc moltes ganes de veure'l. Molt divertit. També hi ha la Mar Pujol, que mola moltíssim. És un festival molt guai. I llavors ens toquem a Fires de Girona. Aquest serà molt xulo. Sí. Fires de Girona serà el 25 d'octubre. Molt bé, sí. Abans toquem el 5 d'octubre a Vilanova. Medusa Rock. El Medusa Fest de Vilanova el 5 d'octubre, és veritat. I jo crec que ja podem començar a dir, a partir d'ara, en exclusiva. En exclusiva, de veritat. 15 de març, encara falta, però fotem un Apolo ben parit. Apolo! De Barcelona, mira, Apolo 2, en principi, però estic segur que acabareu fent l'Apolo gran. Ho veig claríssim. Va, què l'he dit? Claríssim. Ho has dit, eh? Challenge expert, volem que s'esgotin les entrades. A la venda ja, les entrades, o no? No, encara has estat bé ficant-les. Sí. Va, doncs poseu-les a la venda, per favor, que la gent les esgoti, que us veieu obligats a passar l'Apolo 1. Jo aniré a la gran petiquipèdica. Sí, o de Roger Saló i tal. Cap a la gran, vale? Encara que estigueu, hagueu provat sol a 2, el Roger us agafarà i pam, us posarà d'1, vale? Nois, un plaer tenir-vos per aquí. Ens quedarem amb Julivert, que és una cançó que vas interpretar aquí en exclusiva no fa gaire. Molt bé. Te'n recordes o no? Molt bé. És una cançó que parla del Julivert, de l'ingredient? De fet, vull dir una cosa, perquè una cosa que parla d'aquest programa i del dia que vaig tocar Julivert. Ai. Baixa una mica la música, que això és molt... Ah, sense música. Ho vols sense música? Això és sèrio. Una reverb. Aquell dia em vau fer una... Vaig portar la guitarra i em vau dir, vinga, toca una cançó que hagis composat ahir o antes d'ahir. Vaig dir, mira, estic a reverb, eh? I dic, tinc aquesta versió de Julivert, que era com la versió inicial de lo que sonarà ara. I va escoltar-ho l'Aleix de Calavento. Sí. Des del cotxe, sí. I li va molar molt. I va dir, tio, per què no treballem aquesta cançó i la gravem? I vam anar a l'estudi, vam gravar aquesta cançó, va haver-hi molt bona química, i llavors hem gravat el disco sencer. De res! I crec que sí. Gràcies. Molt maco, jo també. Pell de gallina, i per tant podem dir que estem al segell, i una mica gràcies és a ICAT i als experts i a vosaltres. Així que gràcies, Marc. Nois, un petó, ens quedem amb Julivert, aquesta cançó de Temperalbo i el Comboi, que no ho sabíem, però té certa relació o bona relació amb aquest programa. A tots tres, moltes felicitats pel disc, i ens veiem ben aviat pels escenaris. Adéu, guapos.